L'Ajuntament de Vilablareig ha decidit introduir en la recollida selectiva de residus porta a porta la recollida dels olis vegetals que generen a les cuines de les cases. La recollida es fa el primer dijous de cada mes a partir de les 8 del vespre i els veïns han de sol·licitar-ho prèviament. Tenen temps de demanar-ho fins a 24 hores abans del servei. L'avís es pot fer mitjançant l'aplicació del porta a porta de Vilablareig o bé trucant a les oficines municipals. De moment, amb les dues recollides que s'han fet entre gener i febrer, hi han participat un total de 30 veïns i s'han recollit uns 75 litres d'oli vegetal. Estem molt contents perquè durant aquest any tenim la fe que realment aconseguirem incorporar aquesta fracció també en la recollida selectiva. Si els nostres veïns no volen fer ús d'aquest servei porta a porta, sempre poden portar l'oli vegetal, així com la resta de fraccions, a la nostra deixalleria municipal, que està oberta de dilluns a dissabte, de 8 del matí fins a les 8 de la tarda. El funcionament de la recollida és molt senzill. Els usuaris treuen l'oli en un envàs de plàstic de color verd que des de l'Ajuntament posen a disposició dels veïns, o bé en una ampolla qualsevol de plàstic. L'operari buida l'oli en el seu vehicle i deixa l'ampolla buida a la porta de casa altra vegada. L'empresa que s'encarrega de la recollida és Ecosol, l'empresa del tercer sector de Càritas Diocesana de Girona, que a més utilitza un vehicle sostenible a l'hora de fer la recollida. Un altre dels motius per als quals també ens podem sentir orgullosos és que la recollida d'aquesta fracció de l'oli la fem a través de l'empresa Ecosol, que és una empresa del tercer sector i que a més utilitza un vehicle sostenible. És un vehicle que consisteix en un tricicle, en un dipòsit gran, on van abocant l'oli vegetal dels nostres veïns. La idea va sorgir després de veure l'èxit que ha tingut al llarg d'un any la recollida de roba i trastos vells que es fa el primer dimarts de cada mes i que funciona amb el mateix sistema. És a dir, els veïns també han d'avisar 24 hores abans perquè ho passin a recollir a domicili.